Es tiren la culpa a nosaltres d'uns desavisats que van fer vostès. I sap on està la clau? Me l'ha donat vostè en la seva rèplica. Vostè ensenya una foto de l'equip de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Dels directors generals, els secretaris autonòmics, el delegat del Consell, el del personal eventual. I diu que estos no treballen, pues no fan contractes, senyora Català. No. Això, amb un govern decent, ho fan els funcionaris, la contractació. Els eventuals, el personal polític, no amanya los contratos. Això s'acaba quan se n'anaren vostès del govern. Vostè mateixa m'ha donat la clau. Que esta gent no fa els contractes, no. Amb el govern del Botànic, la contractació la porten funcionaris. I estan treballant ben de valent els funcionaris. I vostè cada vegada que puja a dir que s'estan paralitzant els contractes, està insultant els funcionaris que s'estan deixant la pell. Sap vostè? Això és el que està fent. Així no són els polítics els que fan els contractes. Així no va Blasco i Cotino i fan el contracte d'accessibilitat per a sus amiguitos. Clar que vostès feien ràpids els contractes, perquè sabien a qui les anaven a donar. Quan la contractació és neta, quan la contractació és transparent, quan hi ha lliure concurrència, els temps tenen els seus temps. I els funcionaris li dic que han treballat en el mes d'agost. Així s'està treballant. Qui té que treballar lo tècnic, treballa lo tècnic, que són els funcionaris. I l'equip de la Conselleria treballa les línies polítiques. No tenim eventuals ni alts càrrecs amanyant contractes, com feien vostès. Moltes gràcies.